aquests de Sant Adrià no és que fossin molt antics, però els papers d'aquesta època, bueno, no tots, però aquests en concret eren, són de baixa qualitat i aleshores tenen molts problemes de conservació. I el problema principal és que són molt àcids i aleshores amb el temps es tornen molt trencadissos. I amb els que estaven més malmesos, el que hem fet és rentar, perquè aleshores es pot desacidificar i neutralitzar aquesta acidesa que hi ha en els documents. I aleshores, amb els que no estaven tan malament, hem fet el procés habitual, que és netejar, desmuntar els padrons. Bueno, abans s'ha fet la fotografia i s'ha revisat la paginació. Després s'han consolidat totes les vores i els estips que estaven trencats. I bueno, amb els que hem rentat, a més els hem aprestat tots, després els hem aplanat i aleshores després s'ha fet una reproducció del relligat original que tenien i ja per acabar el que hem fet és unes capses de conservació perquè com que el paper és molt fràgil doncs puguin estar guardats sense que es faci molt bé. Aquests padrons serien com si diguéssim, no tenen cap alteració que els faci diferents d'altres papers, vull dir que serien com, tenen totes les degradacions habituals, no? Que són els celos o els strips o una taqueta, i aleshores el procediment és l'habitual, vull dir, la tinta també, doncs, bueno, sí, serien una restauració estàndard amb el que hauríem fet més o menys el que fem. A veure, més que difícil treure'l és que es pot treure el que és el celo, però quan hi ha la taca de greix, arriba un punt en el que si el paper s'ha oxidat, per molt que tu posis dissolvent, ja has tret el greix que hi ha i la taca no marxa. I és difícil en el sentit de que moltes vegades on hi ha el celo és més rígid que el mateix paper i aleshores a l'hora de treure-ho doncs és delicat perquè abans es trenca el paper que el celo. Sí, és un procés delicat, però bé, tampoc. Tot el dia traiem celo. El que interessa és que totes les parts que hi afegim siguin molt estables, perquè no facin malbé l'original ni tampoc es facin malbé amb el temps. I aleshores el paper Japó, a part de que és molt estable i que per durar al llarg del temps, té l'avantatge que és molt prim, molt prim, i bueno, tots, es pot gairebé posar sobre les lletres i tampoc tapa massa. I un altre avantatge que té el paper japonès és que, tot i ser molt prim, doncs és molt resistent mecànicament i aleshores si nosaltres tapem un strip amb aquest paper no aporta gruixos però en canvi sí que repara l'strip perquè si el paper afegit fos més gruixut que l'original el que passaria és que s'acabaria trencant l'original per allà on s'acaba la part reforçada, no? Que seria més forta i això no interessa. Interessa que si s'hagués de tornar a trencar es trenqui l'afegit i no l'original. La restauració de papers no és gaire coneguda, però sí, no és algo que fem nosaltres en el taller, és algo que des de sempre els papers, quan es pot, es renten, no? Clar, si és un guaix o... Clar, sempre hi ha casos en els que és més complicat i s'han de prendre precaucions addicionals o només es renta una part, però sí, normalment els papers es renten. En aquest cas només hem rentat el que estava tot partit per la meitat, que era el que tenia problemes d'acidesa més gran. Rentat perquè vam mirar el pH i estava un pH que, bueno, que permetia no rentar-los i vam fer una desacidificació però per pulverització que també es pot fer. Te'ls rentes, els deixes assecar, després et poses una altra cosa i quan estan secs agafes, és com difícil, però no ho sé, potser amb aquests en total de feina, si només haguéssim estat amb aquests potser seria un mes o una mica menys. L'ideal seria començar una cosa i acabar-la. Però a part dels problemes de la realitat de la feina, no? Que a vegades potser tens alguna peça que et diu no, és que tenim una exposició i això s'exposa el dia 17 i aleshores, clar, encara que... O sigui, a part d'aquestes qüestions, també hi ha el fet que en restauració de paper hi ha molts processos en els que no pots... Això, si el paper s'ha d'assecar i triga un dia, doncs triga un dia i aleshores, clar, això també fa que vagis alternant amb les peces que tens al taller. El taller el tinc fa 10 anys. Hi ha peces que són difícils, unes que vam fer recentment perquè eren molt grans, no? Són uns papers que medien 4 metres quadrats cadascun i aleshores, clar, la dificultat és que quan no és algo, quan normalment ho fas amb dos mans, clar, allò no pots, necessites més gent i... O, per exemple, ja hem fet uns mapes també ara que estaven tots envernissats amb goma laca i aleshores
tenia el problema de la tinta, que no pots, bueno, per treure el vernís és més complicat, després ho has de tornar a vernissar, però així més difícil no et sabria dir, perquè cada peça té coses que et fan superar-te o que et fan buscar-te la vida per fer-ho bé, però així una que diguis la més difícil, pues no ho sé, no t'ho sé dir. Em passa també que a vegades jo faig coses de les que estic molt orgullosa i que quan ho entrego penso, home, ara es quedaran bocabadats, i no, i amb coses que com que ja, jo ja espero que el resultat sigui aquell, tampoc em sorprenen a mi tant, i en canvi després els altres sí que estan, vull dir que amb això sí que estic una mica desorientada perquè no saps mai, però sí, en general tothom està content i que tothom ho veu millor, sí, sí. La restauració és que és una inversió de diners important i a nivell de quantificar el resultat és petit, perquè no és el mateix digitalitzar tot un fons així que restaurar un padró o dos. Vull dir que clar, jo entenc que a nivell de les administracions els hi costa destinar aquests diners perquè és algo que costa de vendre. Però evidentment, no perquè jo sigui restauradora, però primer està a conservar el que tenim. Això està claríssim i clar, em sembla molt bé que es destinin diners en això.